Senyors diputats que vareu ser elegits el mes d'agost del 1932. Senyors diputats i senyores diputats que vareu ser elegits el dia 20 de març d'aquest any. Digníssimes autoritats, senyores i senyors, en aquest moment queda constituït el Parlament de Catalunya. Aquesta és una paret, per entendre'ns, que m'impressiona, entre altres coses, perquè hi ha, des del president Companys, que va ser doncs, el primer president del Parlament, a gent tan significativa com el mateix Rovira i Virgili, el Josep Irla, és a dir, la gent que ho va engegar la República, que ho va mantenir l'exili, després la transició, l'Heribert Barrera, el senyor Coll, el Joan Reventós, gent que han jugat un paper capdalt en la història de Catalunya, no? Aquest senyor es deia Francesc Ferreres i Duran. Era un polític manresà que va ser diputat al Parlament de Catalunya l'any 1932. Va ser president del Parlament de Catalunya a l'exili durant 25 anys. Els últims 25 anys de la presidència a l'exili. Va assumir la representació amb un discurs brillant i molt colpidor, molt emocionant. Aquest acte té una especial significació per Catalunya i per la República. Vol dir que els catalans mantenim el nostre dret a regir-nos nosaltres mateixos i a elegir el nostre president. Vol dir que Catalunya segueix present, segueix dempeus, segueix lleial a si mateixa i a la República. Catalunya, en el transcurs de la seva història, no ha fallat mai. Tampoc falla ara. Només són coneguts els personatges que han estat a primera fila i ell va estar a segona fila, però va ser molt efectiu i va demostrar una gran lleialtat a les institucions. I va ser un home més de país que de partit, no? Havia mantingut la continuïtat doncs de la institució de la Generalitat i concretament del Parlament. El que era important era essencialment mantenir-se viu, dir hi som i que sobretot la flama no s'apagués. I és clar, perquè la flama no s'apagui hi ha d'haver algú que la mantingui. En algunes cartes expressa aquest interès de la unitat dels partits polítics, no? Jo faig tot el que està al meu abast per complir amb el meu deure, que primordialment és el de crear un clima d'unitat i fer conèixer les noves generacions, uns anys de la nostra història que han procurat falsejar. He procurat actuar amb discreció, però donar fe de vida del nostre Parlament a tota hora. Amb el Tarradellas, a l'octubre del 75, diu: "Sempre hem coincidit amb una cosa bàsica. Estimar i servir Catalunya, pàtria nostra." Ell se'n va amb èxit l'any 42, però ell té claríssim que vol tornar de seguida. I passa un any, i passen dos anys, i passen gairebé 40 anys. Serà president de la massa coral de l'Orfeó Català de Mèxic, serà el vicepresident de l'Institut Cultura, estarà amb l'organització dels Jocs Florals, està amb la seva biblioteca. Et volia parlar de la biblioteca que m'he hagut de fer, llibre per llibre, fins a més de 4.000. Quasi tot el que s'ha editat en català. Estic treballant en una mena d'història o resum de l'obra de la Generalitat. Mantenir el Parlament a l'exili, la presidència del Parlament a l'exili, perquè llavors pràcticament només quedava el president del Parlament, és un gest simbòlic que fa que aquest fil de la història no es trenqui. És una situació de resistència, és una situació de dir: estem vius.
estem fora, ens han guanyat, o hem estat derrotats, és igual, però estem vius. Hi som i tornarem. A l'any 75 es mor el general Franco, a l'any 77 es recupera la Generalitat, retorna el president Tarradellas. Ciutadans de Catalunya, ja tot aquí! El retorn de Tarradellas també té components de pacte amb l'Estat, de pacte amb l'OCDE, de pacte amb la monarquia, que en determinats sectors del catalanisme tampoc són, en fi, massa apreciats. No? En aquest sentit, té mèrit que Francesc Ferrer i Duran mantingués el Parlament, perquè el Parlament encara no estava constituït. Ell va considerar que fins que no hi hagués, diguem-ne, tota l'estructura de govern, president i Parlament, doncs ell havia de mantenir aquest càrrec, no? Dedueixo que haureu arribat a un acord, de que tu siguis president de nom. Crec que m'has de dir alguna cosa, i ben aviat, ja que tothom em pregunta, i faig un trist paper. Ja ha passat el carter, i no m'ha dut cap mot teu, i em fa molta pena. No sé com dir-te que em parlis clar, i diguis si faig nosa, per tal que es pugui fer la nova Generalitat. Tarradellas va considerar que l'única cosa que tenia sentit que existís de debò era el president. I, esclar, els diputats i el president del Parlament sí que pensaven que havien de fer alguna cosa. I per això no dimiteix fins que no torna a haver Parlament. A l'any 80 es convoquen eleccions al Parlament de Catalunya. Llavors, ell, pocs dies abans de constituir-se el nou Parlament, envia aquesta carta. I és una carta de renúncia del càrrec que ell havia tingut durant 25 anys per cedir-lo al nou president del Parlament de Catalunya, que encara no sap qui serà, ni de quin partit, ni de res. Diu: senyor president del segon Parlament de Catalunya, honorable senyor, en constituir-se el nou Parlament de Catalunya, creiem que els qui hem mantingut el primer Parlament, amb penes i treballs i a costa de grans sacrificis, ja podem renunciar al nostre càrrec amb tota la dignitat amb què el sostinguérem des del 1932. Així propiciem que amb el nou Estatut hi hagi un sol Parlament, amb un nou president i una nova mesa, i també un nou president de la Generalitat que nosaltres acceptem i acatem amb l'esperança de que puguem emprendre la labor de presentar al món una Catalunya estat amb la pròpia llengua, la catalana. Josep Massaguer i Utger. Josep Malfi Rubinat i Elias. Joan Canyet i Soler. Senyores i senyors diputats, el resultat de la votació és el següent. Heribert Barrera, 108 vots. Llavors, aquesta carta l'envia en Heribert Barrera i Costa. I a partir d'aquí, què ha anat passant? Cada president ha valorat tant aquesta carta que se l'han anat passant de president a president. Se l'han anat traspassant o personalment o trobant-se dins del calaix aquesta carta del manresà Francesc Ferreres i Duran. L'impacte es produeix en el moment que et dona la carta, no? Que la llegeixes, que tens l'original a les mans i estàs en aquests moments vivint un moment de la història. Deixo la presidència del primer Parlament de Catalunya de 1932 i passo a ser un altre simple ciutadà més que acata les noves institucions. Rebeu, honorable senyor president, amb la meva renúncia, els millors vots perquè l'èxit acompanyi la tasca que aneu a emprendre. Visqueu molts anys, vos, senyor president, i tots els senyors diputats, pel bé de la nostra pàtria, Catalunya. Francesc Ferreres i Duran.
el president de la Generalitat el vota al Parlament. De vegades la gent no se n'adona d'això. A vegades la gent es pensa que les eleccions són per designar president. No, són per designar un Parlament. I el que passa és que el president ha de sortir del Parlament, ha de ser un diputat del Parlament, no? Si, per tant, la democràcia és fonamental, el president de l'òrgan més representatiu de la democràcia, que és el Parlament, ha de tenir una molt, molt, molt alta consideració.